Segur que us penseu que en temes d'alimentació el que és bo o engreixa, o és pecat, o porta molt colesterol. Doncs mireu, ni una cosa ni l'altra ni l'altra. Hi ha aliments que són una meravella, no engreixen gaire i són boníssims. Per exemple, el salmó. El salmó és una obra d'art, sobretot si el prenem aquí al Telefèric a Barcelona, rodejats d'obres d'art. Què em direu, per exemple, d'un rotllet de salmó, com aquest? Farcit de tàperes i ou dur, una meravella. Per no parlar d'aquesta flor de salmó, això sí que és una obra d'art, que és un salmó simplement amanet, però amb una forma de flor, te la menges amb la vista. Per no parlar del salmó macerat, salmó cru amb oli, vinagre i suc de llimona. I si us agrada alguna cosa més consistent, per què no proveu aquest salmó envoltat de pasta de full i amb aquesta salsa de bacon i porros? No em direu que el salmó no sigui una meravella. Ara bé, jo tinc un suggeriment que també pot estar molt bé. Agafeu 2 llesques de pa, pa integral si pot ser, una mica de formatge i una llàmina de bon salmó fumat. Ho poseu a la sandwitxera i feu un biquini de salmó fumat. Què us heu pres? No només un biquini, amb les calories que ja sabem, sinó proteïnes d'alta qualitat, omega-3, ioda i un sabor magnífic. Per tant, no penseu mai més allò que el que és bo engreixa. El que és bo pot ser boníssim i molt nutritiu.